2021 va tancar amb 94.000 desocupats a les Balears. Són 15.900 manco que un any enrere, però 21.900 més que en el tercer trimestre, el de la temporada alta turística. Les Balears lideren l'increment de l'atur en termes trimestrals amb un 30%. L'enquesta de població activa comptabilitza 536.900 treballadors fent feina, 13.000 més que a finals de 2020, un 2,5%, però 73.200 manco que dura l'estiu. Pimem creu que les dades reflecteixen la recuperació de l'economia, però adverteix que encara queda camí per recórrer. Per tant, són dades positives comparativament amb el 2020, però encara estem una mica enfora del 2019. De fet, hi ha 33.000 ocupats manco i 31.000 aturats més que just abans de la pandèmia. Els sindicats veuen les dades positives, però diuen que estan llastades per l'estacionalitat i la temporalitat. La qualitat de l'ocupació no millora. La contractació temporal és la preferida pels nostres empresaris i és una contractació que no dona estabilitat a la classe treballadora. Se puede observar que aunque la temporada se ha prolongado hasta el mes de noviembre, de ahí esos datos mejores de paro en estos últimos meses, el modelo sigue siendo estacional y precario porque seguimos sufriendo pues, el parón del invierno. La CAEP destaca que la intensitat de la recuperació és menor que a nivell nacional. La taxa d'atur balear se situa en el 14,9%.